juntament amb la Universitat de Barcelona i la Universitat de Girona, intentant analitzar per què la cuina catalana és exitosa i per què, de fet, si miràvem un mapa amb les estrelles Michelin a l'estat espanyol, que no l'he posat perquè no es veia gens bé i per tant no volíem, el que volíem era intentar analitzar les raons que expliquen aquest èxit, per què n'hi ha tants aquí. De fet, els restaurants que veieu en el mapa són els restaurants que van estar guardonats la setmana passada. No són tots els que hi ha a l'estudi, però quasi tots. Nosaltres volíem analitzar era, primer, si les relacions que hi ha entre ells, i per això hi ha la foto que hi ha, si les relacions que hi ha entre ells són relacions que fan que hi hagi una difusió de coneixement, que hi hagi compartició de receptes i es pugui difondre una mica el que van creant, i si aquesta relació és positiva i, per tant, podia tenir un impacte positiu en el sector, però també, com a universitat, no ens podíem deixar la formació, que també s'ha dit aquí amb el paper de les escoles, però també destacarem el paper dels congressos. A través de dues enquestes, una que intentava analitzar les relacions i una que intentava analitzar la formació, intentant analitzar si aquests dos factors realment eren importants per l'èxit o no. Llavors, a través de les entrevistes, que eren entrevistes en profunditat, us presentaré breument els resultats i les conclusions. Els resultats els vam dividir una mica entre els que vam classificar entre aquests 5 punts. Com que l'últim llibre és en castellà, veureu que hi ha alguns gràfics que són en castellà, però la idea és que aquests 5 resultats els mesuràvem entre quina és la relació que tenen aquests cuiners i cuineres i quin és l'impacte que té en el sector, i és elevat. Alguns comencen la relació per motius professionals, però acaben sent personals, amb relacions llargues, amb relacions que no només són directes de cuiners, sinó també a través del seu equip. Aquesta relació també s'inicia a vegades perquè han estudiat junts, perquè un ha sigut el professor de l'altre i, per tant, la formació en aquest cas també estava relacionada, però aquí parlàvem tant de la formació arreglada com la no arreglada, és a dir, s'han anat a escoles d'hostaleria, s'han fet cursos, pràctiques, quina experiència professional han fet, i aquí volíem veure si realment hi havia un patró en el qual aquests cuiners i cuineres seguien més o menys on anar a fer pràctiques, on poder aprendre més. I aquí sí que molts vau destacar, i deixeu-me dirigir-me als cuiners i cuineres, vau destacar la importància dels congressos a l'hora de presentar també el coneixement, poder difondre el coneixement i poder compartir-lo. I aquí també voldria dir que, clar, el fet que ells no puguin registrar les receptes és el moment dels congressos on poden explicar què fan i identificar-se. Hi ha una frase d'un dels cuiners que ens explicava que els cuiners que són una mica més madurs o més experimentats anaven a fer pràctiques al País Basc o a França. Ara els cuiners actuals fan pràctiques en cuines catalanes i, per tant, hi ha aquest canvi una mica de paradigma. Les conclusions de l'estudi, i també teniu la figura de resultats del que hem obtingut, és una figura que no està extreta en va, sinó que és una figura que està relacionada amb un model de qualitat total en el qual s'intenta que es puguin satisfer diferents stakeholders o grups d'interès simultàniament, i és el que intentàvem també mostrar amb aquesta figura. Molts elements diferents, interrelacionats, però que acaben aportant èxit en el sector. Dels nostres motius, les relacions i la formació estaven clarament relacionades, clarament de diferents formes, però també entre elles intentaven o promovien aquest èxit col·lectiu del sector. Com també s'ha explicat, hi havia un punt en què algun dels cuiners deia que faltava la quarta revolució, que seria que cuiners es poguessin dedicar únicament als seus restaurants amb estrella per poder tenir rendibilitats més altes. Responsabilitat en el sector de quin és el rol de cadascú, intentar col·laborar, intentar anar més enllà no només de la cuina, sinó també en termes de responsabilitat social. I com s'ha dit aquí, volia aprofitar també l'entorn de suport governamental, molt important, també en tasques de promoció, i el paper de les cuineres, que s'ha dit, que és reiterat, però que és important. En el nostre cas, de 59, si no vaig errada, eren 3 cuineres i, per tant, estaria bé que això. Sé que hi ha generacions noves que venen amb noies i que el futur s'espera com a millor, però això també s'hauria de promocionar.